L'alumnat dels centres educatius de Mislata ha tingut una cita en les urnes. El motiu ha sigut l'elecció dels seus representants en el Consell de la Infància i l'Adolescència. Aquest òrgan de representació per als més joves del municipi porta en funcionament des de l'any 2014 i celebra ara les seues terceres eleccions. Hoy es un día muy importante para todos los niños y niñas de Mislata, porque eligen democráticamente a los miembros del Consell de Infancia y Adolescencia de los próximos 2 años. El Consell se compone de niños y niñas que se presentan voluntariamente previa campaña y son la voz de todos los niños de Mislata y son la vía más directa para hacer llegar al ayuntamiento a los componentes del equipo de gobierno para hacer realidad sus propuestas. Aquestes eleccions es constitueixen d'una manera molt similar a qualsevol altres comicis. Els candidats, alumnes de 5è d'educació primària i 2è de secundària, realitzen una campanya electoral entre els seus companys, amb xerrades a classe i cartells publicitaris. Finalment, són els propis estudiants els que acudeixen a la mesa electoral i trien el candidat en les propostes que més els convencen. Me gustaría que quitaran los contenedores cerca de los pasos de cebra para que los coches nos vieran mejor. Y también mejorar los carriles de bicicletas. Mejorar Mislata y ayudar a gente. Los sitios altos para que los niños bajos, aunque tengan problemas, puedan jugar. Y los que van en sillas de ruedas, que puedan jugar también. Más campos de fútbol y de básquet y también que hicieran como una pista de patinaje con rampas para que la gente pueda ir con patines, bicicletas allí a jugar. Pues por ejemplo me gustaría que en los colegios y en los institutos acabaran con el acoso escolar. O cambiar las calles o no ensuciarlas tanto porque están súper sucias y para que estén más limpias y eso. Respecto a los mayores y a los niños, que tuviéramos menos deberes para el fin de semana. En vez de las botellas de plástico de agua, pues que sean de vidrio, porque estamos contaminando al planeta. Una vegada acabe el procés de votació, 2 representants de cada col·legi i 3, en el cas dels instituts, formaran part d'aquest Consell. Contribuiran a millorar Mislata en les seues propostes i reivindicacions dins d'aquesta iniciativa impulsada per l'Ajuntament i recolzada pels centres educatius. Pensem que és molt important l'assistència de xiquets i la seva participació perquè poden transmetre la seva realitat i veure que la seva veu també és important en la població i se poden fer canvis i la millor cosa és que nosaltres com a adults no apleguem, ells poden transmetre-la. Els resultats d'aquests comicis es coneixiran el dilluns 4 de novembre, data en la qual començarà la nova legislatura del Consell de la Infància i Adolescència de Mislata.